Botiflers. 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 Així, així, vinga, públic. Avui tenim un públic amagat, eh? Vinga, va, escolteu això. Una cafetera. No és una cafetera, és l'irrinxi, un crit agut i estrident, wow, llarg i d'una sola alenada que s'utilitzava al territori que actualment doncs, coneixem com a País Basc, entre pastors i gent del camp per donar-se senyals i avisar-se d'una punta a l'altra de la muntanya. Actualment, això és una manifestació d'alegria, però també altres tipus de sentiments, com em mireu avui, eh? És que estic molt sorpresa amb aquesta entrada que no sé massa. A mi no em sona gens això, eh? Actualment, aquest crit és una manifestació d'alegria, però també altres tipus de sentiments, com de solidaritat o fins i tot de dol. Se sent en festes, en celebracions i d'acompanyament en algunes cançons. La persona que el crida és l'irrinxilari, crec que ho he dit bé, i fins i tot hi ha concursos d'irrinxis. Doncs bé, jo per què us estic explicant això? Doncs el dia de la batalla monumental, a la mateixa hora que jugava el Barça... Batalla monumental, Núria, què és això? És broma, és broma. Ostres, sí. És que avui he llegit La veu de la Segarra de divendres i hi ha una carta de l'Armand Forcat. Ah, sí? Que dona dos arguments de per què no va guanyar Cervera. Ah, recordo, eh? Diu que una és l'Armand Forcat, penso que també podem parlar d'ella. Una institució. Que té Instagram. No té Instagram. I per això fa servir La veu de la Segarra. Bueno, clar, per dir el que pensa ell. No, no, com que es votava per xarxes socials, sí, sí. Ara és a veure què diu. Ell diu, si esteu d'acord, ara marxem, de l'Irrinxi, diu que no es va ensenyar prou bé el Paranimf i que no van sonar les campanes del campanar de Cervera. I diu que si hagués passat això, doncs hauria arrasat. És que l'he llegit avui i ja està. O si el Márquez ho hagués penjat a xarxes, ja estaria. Sí, bueno, m'ha semblat bé la reflexió de l'Armand Forcat. No, sí, sí. Doncs aquell dia que de la batalla monumental, a la mateixa hora, jugava el Barça contra l'Atleti de Bilbao, Copa, sí, del Rei, crec que era. I mentre sortia el Marc Márquez fent això, no?, de guia turístic, per allà a les Forques, doncs vaig sentir aquest crit, perquè a casa Cultura sí, però Barça en directe per Telecinco també. Sí, jo igual, a casa meva. També ho és. I sí, me'n vaig assabentar que el dia que quan l'Atleti de Bilbao juga a casa, a Sant Mamés, abans de començar el partit, sona aquest crit que heu sentit ara i després sona això altre. Altre! Uau, quins pulmons, quins pulmons. Altre! I després d'això ja posen l'himne. Estic flipant. Sí, i surten els jugadors. I ara potser us em va agradar, ara us explico, eh? Sí, I potser us preguntareu, no? Per què ens està explicant això la Núria? Doncs si recordeu aquells dies, això era el dia 20 de gener, doncs eren molt intensos de Covid, val? Molts confinats, testos amunt i avall, caos a les escoles, als instituts, milers de treballadors de baixa, i doncs posar nom a aquest crit, que havia sentit en alguna festa, a mi em sonava, doncs, i saber que també sonàvem a l'estadi de Sant Mamés, doncs va ser com un parèntesi a l'espiral Covid d'aquells dies, per mi, eh? I avui, doncs, tres setmanes més tard, sembla que ja veiem la llum al final del túnel. S'acaben les restriccions horàries, s'acaben els testos d'antígens de contactes estrets, l'oci nocturn reobre, mascaretes obligatòries al carrer i avall que fa baixada. I aquí paz i després glòria. Gairebé dos anys obeint ordres d'uns polítics qüestionats en moltes ocasions pels sanitaris, constants canvis de protocols, mitjans de comunicació parlant tot el dia del mateix i ja no sé quantes onades portem. I ara, doncs, amb aquesta distància, diria doncs, que hi ha hagut moltes coses que han sigut un despropòsit monumental, com la batalla. I a nosaltres, que sí, d'acord, som éssers humans, ens adaptem a tot el que ens fotin, però també tenim un límit i crec que tots plegats ja en tenim prou. Tenim ganes de tornar a la socialització d'abans,
de fer calçotades amb els amics, de reunir-nos tranquil·lament amb la família, sense por a contagiar doncs, els avis, d'abraçar-nos, de fer-nos dos petons, com fèiem abans, no? Quan felicitem amb algú l'aniversari, de tornar a sentir fins i tot aquell mal alè a les 8 del matí d'algú que encara no ha esmorzat, de parlar amb algú i veure-li aquella merdufieta entre les dents i valorar si dir-li o no, de no saber l'historial de vacunacions, perquè m'és igual jo la gent, les vacunes que porti, i ara sembla que ho haguem de saber tot, no? En definitiva, de passar pàgina, que aquesta ja fa massa temps que dure. Benvinguts, això és Booty Flex. Avui un programa molt esportiu, sí, però no ens mourem de la cadira. S'apropen grans esdeveniments en què l'esport és el protagonista i us en volem fer 5 cèntims. El Roger ens parlarà d'una cosa molt rara que crec que hauré de prendre apunts per entendre-la. No és tan rara. Ui, ja veurem, ja en parlarem. No sé si és un joc de la Play el que ens dirà o què és, eh? L'Alba ha remenat pel Twitter i n'ha extret unes quantes notícies que no surten al 324, algunes no surten. Seguim estant aquí baix, a la sala gran, estem esperant a trobar un dia que ens vegi bé tots per pintar la sala de dalt, i mentrestant el Robert, que està content perquè aquest hivern no està trobant a faltar gens la boira. L'Alba, que està contenta també, estem molt contents tots, perquè aviat podrà sortir de festa, ja té l'outfit preparat pel divendres a la nit. El Roger... dijous. Dijous ja? Ah, bueno, divendres no, ara ja no, no. Es treballa, divendres. Divendres ja l'heu preparat. I el Roger, que encara flipa ara amb les lluminàries de les desenals de Valls. Flipes, eh? Flipes. No sé si ho heu vist per la tele, sí, o per, sí, l'Instagram, amb els carranquers hi vam anar aquest cap de setmana i... un passote, o sigui, jo no sé quant valen aquelles llums, però el pressupost de la festa és de 3 milions d'euros. Al loro, eh? Això pela, és com, eh? Com el grec, eh? Com el festival grec. O sigui que a Valls la toquen. Sí, sí. Això els calçots dona... Sí, dona molt, dona molt. És cada 10 anys, també. És un pressupost cada 10 anys, sí, eh? Sí, sí, això cada 10 anys. Fent calaix. I jo mateixa, la Núria, que amb les visualitzacions de l'últim programa, ara sí que ja podem dir que Targa ens mire. Comencem. Música és motivant a tope. Sí. És amb la que surten a Sant Rumbón. Bueno, suposo que tots estareu d'acord amb mi que per fer esport hem de tenir dues coses bàsiques, no? Un Decathlon a prop i un compte d'Instagram i d'Strava. Amb això està bé. Amb això ja n'hi ha prou per pujar a Pedraforca, córrer la Marató de Barcelona, fer la volta a l'Estany d'Ivars. Aviat aquí a casa nostra hi haurà dos grans esdeveniments esportius que reuniran a molts esportistes de tot el país, i avui en volíem parlar una mica amb els seus organitzadors. Estem parlant de Sant Rumbón, que és aquest diumenge 13 de febrer, i de la marxa dels castells de la Segarra, que per aquesta encara falten uns quants dies, és el diumenge 6 de març, si no vaig malament. I atenció a aquest vídeo. Sóc en Vegeta, príncep superguerrer de l'espai i el vostre instructor. A partir d'ara només parlareu quan jo ho digui. M'heu entès bé, colla de mitges merdes? Sí, Vegeta! No us escolto, sabatots! Crideu com el dia de la diada! Sí, Vegeta! Esteu aquí perquè el 13 de febrer es realitzarà la desena edició de la Sant Run Mon Sun Run Mon Sant Run. Qui merda s'ha decidit aquest nom? En aquest vídeo tan bo amb el Vegeta motivant el seu exèrcit de voluntaris s'anunciava la Sant Rumbón d'aquest any, que és la desena edició. Tenim el Toni Domingo, que ha vingut a explicar-nos més detalls d'aquest trail de Segarra. A veure, Toni, bona tarda, primer de tot. Bona tarda. Com n'hem de dir d'això? Sant Rumbón, Sant Ranmón? Com el Vegeta no ho té clar tampoc? Bueno, el millor de tot és que la gent ho digui com vulgui, vale? El que sí que ha de saber és que darrere d'aquest nom hi ha molta essència. Vale? Volíem buscar un joc de paraules amb Sant Ramon, sempre volíem desmarcar-nos sempre del sant, del santuari, llavors vam dir, bueno, posem-li una mica de gràcia d'això i podem... Sant Rumbón, Sant Snowmón, Sant Reymón, i llavors vam començar a jugar amb aquest joc de paraules, perquè cada edició hem tingut pluja, neu, fang, i llavors vam començar a inventar-nos noms,
però la idea principal era aquesta, destacar el nom del poble amb aquest joc de paraules, amb aquest anglicisme, no? Sí. Sí, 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 sí. Ah, sí, i una cosa del vídeo, aquesta veu és la del Vegeta. La real. És la real? Correcte. Es pot explicar una mica sí, això? Sí, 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 va, us ho explico, mireu. Un dia mirant per Twitter vaig anar a parar amb un perfil, que és el del Joan Sans, i vaig veure que era el doblador del Vegeta. I dic, buah, dic, provarem sort, dic, escriurem, aviam si estaria interessat en fer, doncs, la veu d'un vídeo que nosaltres volíem fer com a última edició, no?, per destacar la feina i la tasca que fan els voluntaris, que és excel·lent. Sí. No? Pues, sempre posem la cara del corredor, de qui ve a fer la cursa, el qui va primer, el moment de les medalles, sempre és com el mèrit és pel corredor. Llavors van dir, no, girem la truita aquest any, el vídeo se'l mereixen els voluntaris, el reconeixement als voluntaris i una mica la tasca de tota aquesta gent, no, que hi ha darrere del vídeo. I buscant pel Twitter vam trobar precisament el Vegeta i vam pensar, ostres, per preparar-nos per la Sant Ramon, un corredor fa entreno, se'n va al gimnàs, es prepara, la dieta, l'estrava, no sé què, no sé quantes, i van dir, nosaltres els voluntaris també. Llavors, una mica la paròdia aquesta. Doncs bé, parlant amb el Joan Sans, no, ens va dir que, diu, i tant, diu, jo encantat de la vida de fer-ho. Diu, a més, diu, sóc un amant de la Segarra. Llavors, ja quan ens va dir això, van dir, hòstia, doncs ara tirarem des del fil encara. I llavors, i Joan, i quin vincle tens? Diu, doncs tinc unes oliveres a prop de Guissona, m'encanta molt aquella terra, diu, perquè és com si no hagués passat els anys, diu, a la Segarra. Diu, jo vinc i la trobo igual ara que fa 20 anys endarrere. Diu, bueno. Això és bo i dolent. Parlem-ne, Joan. Però sí, sí, diu, total, és un enamorat de la Segarra, i bueno, pues, ho va fer d'una manera que ens vam entendre i a l'acabar el vídeo li vam voler fer un detall amb aquestes cistelles que ara feien aquí la xarxa de productors de la Segarra, que feien unes cistelles de producte d'aquí. Mm-hmm. Vam encomanar una cistella, li vam enviar i bueno, veiem que no teníem resposta. Joan, dic, què has rebut el detall de la cistella? I ens va passar la foto del fuet només amb el cordill. I tant, diu, és que si és de la Segarra, diu, em va donar dos dies a casa. Vull dir que molt bé, molt bé. És un, sí, tenen una pàgina web on pots fer tu els teus encàrrecs, pots demanar els teus àudios personalitzats amb la veu del Vegeta, i vam pensar això, de que hòstia, quina millor veu hi havia, no?, que abans que la del Vegeta, que pogués, doncs, fer aquest vídeo. Hauríem de provar les olives del Vegeta. Sí, això s'ha de provar. No, i que ens has donat, penso, aquí una bona idea per naltres, de Rutifles, de fer alguna cosa, també. Sí, sí, tant. Vale, va, tornem a la cursa. Aviam, com tens aquestes mans? Les mans estan bé. Sí. D'obrir corriols i tot, sí, d'excavar. Sí. N'hi ha algun de nou? Hi haurà algun corriol nou aquest any, Toni? Doncs sí, una mica el que hem volgut fer és a 10 anys, 10 quilòmetres. Una mica la Sant Ramon nosaltres la volíem vendre com una cursa no de muntanya, perquè a la Segarra no tenim muntanya, a la Segarra tenim altiplans, puja-baixa, trencacames, i era aprofitar el terreny que teníem a Sant Ramon i al seu entorn per fer una cursa dura. Uh-huh. Dura no només de quilòmetres, de corriols i de recorregut, sinó també per la duresa climàtica. No? La Segarra és molta calor, molt de fred, i sempre és, ostres, a la Segarra no surten ni les sargantanes al sol, no?, quan fa calor. Pues, bueno, pues, llavors van dir, pues, la farem a l'hivern, i a l'hivern és la boira, és el fred, és el gebre, i vam dir, doncs, de fer una cursa dura en aquesta època de l'any, no?, on el corredor que vingués, doncs, que patís de valent. I vam dir, 10 quilòmetres, no la volem fer, i érem tajantes, no la farem mai, 10 quilòmetres no, qui vulgui vindre a Sant Ramon ha d'entrenar per fer els 23, i punto. Mm-hmm. I tothom, sisplau, feu una de 10, perquè la de 23 no l'acabaré. Mm-hmm. I aquest any, una mica, com diu el Vegeta, no, m'ha hagut de fer una cursa de 10 quilòmetres per als camacurts, no, que no fan la de 23. Com jo. I era una mica el reconeixement a tota aquella gent que, doncs, que volia gaudir de la Sant Ramon, doncs, que ho pogués fer una cursa més curta. Molt bé. I Toni, ens pots explicar una mica el recorregut d'aquest any, com és? És a dir, sabem que és dur, però no sé si hi ha algun detall més. Sí, nosaltres, els que estem davant de l'organització, som uns enamorats de la Segarra, d'acord? I sempre és molt difícil aquí la Segarra fer una cursa de 23 quilòmetres que surti d'un punt de partida que sigui el mateix municipi i acabi el mateix, no? Perquè tenim molt cultiu, molt cereal, i és molt difícil de fer un recorregut de 23 quilòmetres sense aixafar trossos, no? Que estiguin ara, a més, és l'època del sembrat, i llavors els pagesos, doncs, ostres, el tros ara s'ha de vigilar una mica, no?, aixafar. Llavors és molt difícil de fer una cursa de 23 quilòmetres, però tot i així hem aconseguit de aixafar 2-3 trossos, d'acord? I aconseguir, doncs, que l'entorn de la cursa sigui quelcom molt significatiu, no passar per boscos de pins, passar per la zona de Malacara, que és una zona que ens estimem molt, més humida, més obaga,
La Segarra Seca, la Segarra de Solana, la Segarra dels Garrics, la Segarra, no? Aquella que dius, ostres, aquí al mig d'agost, corre per aquí i déu-n'hi-do. I de fet ara l'entorn és aquest. Mira, l'altre dia estàvem desbrossant amb la desbrossadora i, ostres, ens va saber, bueno, estàvem tots superamoïnats per la sequera que hi ha, no? Perquè passàvem la desbrossadora i aixecàvem una polseguera bestial, bestial. Ara mateix la cosa està fotuda, fotuda, eh? I l'entorn vindria a ser aquest, una mica l'entorn de Sant Ramon, Guspí, Portell, Malacara, Ferran, Altarriba i part de la Melgosa. I sobretot apostem molt pel nucli de Sant Ramon, que Sant Ramon, des d'aquí també reivindico a Botiflers, que no és un carrer, és, hi ha la Manresana, que tothom, ningú se'n recorda de la Manresana, és que hi ha tres carrers, un que puja, l'altre que tomba i l'altre que arriba dalt. Uau! És un guinyo, eh? Sí. Sí. I apostem per, bueno, per fer la sortida des d'allà, que és l'única plaça que tenim. Molt bé. I teniu comptabilitzats els corriols que heu fet, que heu obert durant tots aquests anys? Mira, tenim, a part dels corriols, tenim com la costum de a cada corriol o a cada tram que desbrossem fer un foc. Llavors el foc l'envoltem d'unes pedres. I tenim els corriols amb tots els llocs on esmorzem, no? amb la rotllana del foc que diem nosaltres, que de fet, us adelanto spoiler, el foraster, que sortim aquest dilluns, ens va vindre a visitar, i us faig l'espoiler, el vam poder assentar a la vora d'un foc d'aquestos i ja veureu dilluns què passa, no? I els corriols, si n'hi ha molts, i cadascú els anomena com no com pot, sinó com el record aquell últim, no?, del dia de l'esbrossar. Tenim el corriol de la Guineu, del Cao, el del Hobbit, la plaça Àfrica, la plaça de la Victòria... Vale. Llavors, cada tram de la Sant Ramon, ara de fet ho estem treballant amb l'escola, el bosc de l'escola, que estan fent tot de macramé, estan fent tot de teixits, estan fent tot una com un projecte de land art. Didàctic de land art, i ara hi ha tot dels arbres, hi ha tot de teixits de llana amb formes de cor que ens han decorat una mica la Sant Ramon. Superbé. Molt bé. Això del foraster no ho teníem controlat, eh? Sí, jo ho sabia. Sí, ho sabia, lo que no, quan fèiem pensar a l'entrevista no hi vaig caure. És que ens vam centrar en la batalla monumental i no hem mirat res més. Encara estem posats a la batalla. Estem a la batalla. Quants inscrits tenim aquest any? Doncs mira, aquest any normalment nosaltres la cursa de 23 sempre la fem, intentem de tancar-la uns 300 inscrits, sempre hem estat cap als 280, 290, 270, depèn de l'any, i aquest any, amb motiu del desaniversari, hem fet 500 inscripcions, i de fet, a dia d'avui, ara ho estava mirant, ens en falten 7-8 per tancar les 500. Hosti, això és molt! Sí, wow. Estem molt contents i contentes. O sigui que els voluntaris també necessitareu més, m'imagino. El que ens ha passat és que al fer la cursa de 10, molts voluntaris han aprofitat per fer-la. I ara estem allò... Heu perdut recursos aquí, heu perdut gent, eh? Jo havia vingut de voluntari amb alguna i també la faig la de 10. Sí. La veritat és que la Sant Ramon, si algú té, és que aquell dia mobilitza tot el poble. Les mares, els avis, gent de fora, gent de la resta del poble, gent que viu a Barcelona, que ve aquell cap de setmana només per estar en un avituallament, animar... Vull dir, una mica el valor de la cursa, a part del recorregut i del tracte que tenim cap al corredor, és també el punt de trobada d'entre els veïns, no? Ostres, pues, Antonio, farem aquell avituallament tu i jo, d'acord? Va, jo ja porto... I cada voluntari és molt divertit perquè vas controlant que tu vagi bé, et trobes un avituallament, no?, que els voluntaris s'estan fotent allà una cansalada amb la xistorra, vull dir que tot voluntari, com que fa fred, obre un petit foc i veus allà uns esmorzars que us tira de forquilla i de ganivet. Sí, sí. És que xulo, molt bé. Escolta, Toni, la de 23 més o menys, suposo que el recorregut serà similar al dels altres anys. El que és una incògnita per tothom és el recorregut de la de 10. Llavors, pels cagats com jo que farem la de 10, explica'm a veure on aniré a morir. On moriré a la de 10? Bueno, morir no moriràs, tranquil, perquè ja et dic, al llarg del recorregut hi ha tots els voluntaris que et portaran fins a plaça, vull dir que per això, Roger, no pateixis. Però no, una mica els 6-7 primers quilòmetres, d'acord, la de 10 i la de 23 van juntes, a partir del moment en què s'arriba a Mont-ros, hi ha una separació de dos curses i tu ja vas de retorn cap a Sant Ramon, en el qual et queda alguna petita sorpresa amb un corriol de pujada on els bessons t'estiraran fort, que és el fondo de Guspí fins dalt. O sigui, faràs el Guspí dos vegades. Vinga, gràcies. Gràcies. Per rescatar-lo, si convé, es trobarà bons avituallaments, els tenim ja tots preparats, perquè una de les coses que es parla d'aquesta cursa és que els avituallaments són bastant tops, no? Sí, la veritat és que sí, que com us deia al principi,
És una cursa que està feta i pensada pel corredor. A la gent li sobte molt, no? Quan li diem, hosti, no, nosaltres no som cap gran empresa, no som cap gran entitat, som uns veïns i joves d'aquí al municipi que fem això i tots els diners que fem de les inscripcions dels col·laboradors i del suport que també ens dona l'Ajuntament van destinats íntegrament a la cursa, no? I això també pues, ens permet que amb un avituallament et puguis trobar truita, patates, cervesa, xistorra, guindilles... Sí. I el primer any van dir, hòstia, potser... Guindilles, eh? Sí. T'imagina't. Llavors sí que va ràpid. Ja. Bueno, amb l'excusa que el picant fa passar el fred, doncs... Van bé, no? Van bé. Abans, Toni, has dit l'últim Sant Ramon. Sí, estem parlant de l'últim? Sí, segurament que sí. En aquest format, sí. Portem 10 anys i una mica les 3-4 persones que passem al davant ja tenim d'altres responsabilitats, també familiars... costa molt, no, de trobar necessites aquest relleu, no? Sí. I la veritat és que farem un pas al costat amb aquest format, perquè una mica sempre parem amb la burocràcia de la dificultat d'organitzar coses, no? Perquè ja que ho fas de forma altruista, voluntària, doncs tens les mateixes dificultats que si organitzessis la diada de l'11 de setembre. Sí, Vull dir, permisos, taxes, pagar, permís aquest, permís l'altre... I això ens ha cansat, la veritat. I amb aquest format, si menys no, serà l'últim. I, bueno, vull dir, Sant Ramon a l'estiu ja passen moltes coses i, vull dir, una nit tonta potser surt una altra cosa, ja veurem. El laberint de palla. El laberint de palla, per exemple, no? Sí, correcte. Les coses surten així. Pues està bé. Com es financia ja l'última, Toni? Com es financia la Sant Ramon? Perquè m'imagino que una cursa esportiva d'aquesta envergadura deu costar molts diners i clar, Sant Ramon és un poble modest, sí. Vull dir, no, com ho aconseguiu? Doncs mira, la veritat és que dintre d'aquestes feines que abans comentava que són bastant pesades, no? és una d'aquestes és la de captació, la captació de fons. Anar a buscar les empreses del poble, empreses de l'entorn, no? Aviam si volem fer pues, aquesta col·laboració. Aquest any hem aconseguit la xifra rècord de 3.000 euros d'anar de 50 euros a 50 euros, no? A picar la porta de l'empresa, farem un retorn amb una pancarta, si ens dones això, col·laborador, doncs hem aconseguit uns 3.000 euros. 11.000 euros són de les inscripcions, t'ho dic a memòria, 11-12.000 euros venen de les inscripcions. I la resta de fons els posem nosaltres des de l'entitat, des de la Mansa, no? Que és una mica l'entitat que dinamitza tot l'espai aquest postcultural, festiu del poble, que ve recolzat, vale, sempre per l'ajuda econòmica que ens dona l'Ajuntament. D'acord. Però clar, una mica amb aquestes xifres així per lo alt, aquest any la facturació a nivell de números estem a uns 20.000 euros de cost de cursa, comptant tot, la infraestructura pel corredor, la infraestructura pel voluntari, perquè et dic, gastem tants diners o més pels voluntaris que pels corredors, a nivell de donar-li la samarreta no, del voluntari, el dinar, l'esmorzar, després fem un sopar de gala, passada la Sant Ramon, aquest any per Covid no ho podrem fer, però fèiem un sopar de gala on fèiem vindre un grupet de música, fèiem bueno, pues una mica el reconeixement, no, de gratitud cap a aquestes persones que ens han ajudat tant, la veritat. Molt bé, Toni. No marxis, gràcies. Després queda't aquí perquè ara parlem de l'altre esdeveniment esportiu i després tornarem a treure el tema aquest dels voluntaris, que has explicat moltes coses dels voluntaris que us ajuden a fer aquesta cursa i penso que és important posar un valor, no? Molt bé. Ens girem? Sí. Estem aquí, rotllo comunicat, avui. Passem a l'altra banda de la taula. A l'altra cursa, doncs, cursa, esdeveniment esportiu, que es farà pròximament a la comarca, serà el 6 de març, i és la Marxa dels Castells, la prova esportiva amb més participants a la comarca. Abans d'entrar en matèria, l'heu feta mai? És que estem aquí a la taula? No. Sí, moltes vegades. Sí? De fet, em va passar una cosa bastant hardcore una vegada. Que anècdota, eh? Sí, estava fent cua per anar al lavabo i hi havia una cua de cagate lorito i clar, bueno, em vaig despistar, diguem, anar xerrant amb la gent perquè era el primer avituallament, la primera parada, diguem, i allà no sé on era, a l'Aranyó, i bueno, pues, i quan em vaig despertar de, hosti, he d'anar al lavabo, ja hi havia una cua, però terrible, i bueno, em vaig haver d'esperar i quan vaig poder entrar al lavabo em vaig marxar. Llavors, acte seguit, vaig tenir els propers 5 quilòmetres el cotxe escombra darrere. Tu saps el que és? Això és tan agobiant. Quina pressió. T'ho juro, molt agobiant. Eh? Clar,
Vull dir, va ser culpa meva per despistar-me, no? Però va ser durillo, va ser durillo. Sí, jo sí que l'he fet i m'ho passo molt bé fent-la. Crec que és el... Bueno, és el màxim que faig d'esport tot l'any, no? I de fet, des d'aquí dic a les dues noies amb qui m'he apuntat que quan vulguin podem començar a quedar per entrenar una mica, perquè una crida, no? Falta un mes i el més calent és a l'Aigüera. Potser si ho fas públic té més efectivitat. Sí, igual, sí, igual, no? igual activarem el grup de WhatsApp aquest que tenim. Aquest any estàs apuntada, ja? Sí, sí, estic apuntada, però jo faig... Bueno, faig la curta, que bueno, no sé si és curta, eh? Però bueno, va, seguim. Jo anècdotes en tinc moltes. Penso que és una marxa, no? T'estàs moltes hores caminant, jo la faig caminant, i durant moltes hores veus a molta gent, molt diferent. I a mesura que van passant les hores, la gent està més apurada, no? I sí. Com jo sóc de les que tarda doncs, unes 9 hores, 10 hores o així, no? I clar, i veus... Bueno, veus moltes coses, veus gent enfadada amb el seu propi cos, gent enfadada amb el món perquè no pot més, bueno, sí, anècdotes, sí. Gent amb unes motxilles enormes que dius, sí, porteu aquí dins, amb vetades, un any alguna bandera, algun pare amb algun cotxet, vull dir, bueno, veus coses que donen molta vida, no?, mentre camines i són les coses que recordes. Vale, va, tenim representants del Centre Excursionista de la Segara, tenim la Sara, el Cisco. Expliqueu-nos, va, com ho feu per tenir cada any vora 2.000 participants? És molt. Què passa aquí? Tu mateixa. És un èxit, no, això ja. Fem les coses ben fetes. No? Ah, doncs és una bona resposta, sí. Sí, sí. No sé, i té ganxo, no? Això de la Segarra, no sé. La veritat és que té ganxo i suposo que ho fem bé, també. Fem bé i sobretot... Gràcies als voluntaris, el mateix passa amb el Sant Ramon, no? Mm-hmm. I potser sens dubte, perquè si no es podria fer la marxa, eh? Sí, sí. Sí, tenim 250 voluntaris aquell dia actuant sobre el terreny, ja. Sí, sí. Clar, potser també una mica la clau de l'èxit és que deixeu molt temps, no, per fer-la, que potser amb altres curses, marxes, això no passe. Bueno, a les marxes, això és una caminada de resistència de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, que n'hi ha uns 20. Hi ha una normativa, vull dir, nosaltres no podem passar de, crec que és de 3,75 quilòmetres l'hora. I llavors això ens porta a que la nostra marxa ha de tenir unes 13 hores de durada, no? Vale, màxim. Sí, màxim. El que passa que el qui fa la marxa en 13 hores valdria més la pena, pobre, que no la fes. És morir. Sí. Perquè, sí, una cosa és fer-la amb 9 o 10, que és el normal, però... Jo estic dins de la mitjana, eh? Sí. Veieu que estic dins del peloton. El qui necessita les 13 hores, és recomanable que no la faci. Nosaltres li posàvem 12. Sí. 12. El que passa de 12 ja és arribar amb condicions una mica... Precàries. Límits, sí. Els últims, sí. A vegades, és que se senten en una cadira... I no s'aixequen, els han de portar al cotxe. Clar. Ja. És curiós, sempre diem que els que arriben més bé són els que arriben en 5 hores. Aquells arriben estupendos, tu. Bueno, perquè n'hi ha uns 200 que ho fan corrent. Sí, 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 sí. Això també és veritat. Clar, clar. Uh-huh. Abans comentàvem lo dels avituallaments de Sant Ramon, no? Però els de la marxa dels castells també són top, eh? Que jo tinc un amic de Barna que ve cada any, perquè sempre em diu el mateix, és que els avituallaments són la hòstia, que si l'entrepà de botifarra, que si el caldo, no sé què, diu, bueno, ens tenen allà a cos de rei. Sí. Aquest any és una de les coses que ens hem estat plantejant bastant pel tema del Covid, però al final, per això que tu dius, hem decidit mantindre el format, perquè això de donar-los i preparar una bosseta al començament o per fer-los d'autosuficiència, totes aquestes coses, al final hem desistit i hem dit que el format que teníem és el que volíem, és el que resultava, el que feien bien. Encara que no complim la normativa... Sí, però la complirem, com la complirem, no? Sí, no, ja mirarem de fer-ho el més bé, també... No, però també els hi donem carajillo, Sí, i al final una cervesa de la terra, també. Exacte, és veritat. Clar, jo recordo l'última edició, era un 8 de març, era un diumenge, i ens van confinar el dijous. El dijous, sí. Jo encara tenia agulletes. I recordo que, clar, ja hi havia una mica la paranoia, ja començava a estar per aquí. I tant. I recordo que, bueno, us vau veure una mica com... Bueno, fem el que puguem, no? Sí. I recordo que amb alguns avituallaments no passava res, vull dir, com sempre, no? Hi ha d'altres avituallaments, potser vau optar per solucions
ampolles de plàstic, no? Sí, anava... ho donàveu amb una cullera. Sí, no? Sí. I ens en rèiem. Amb uns vasets, sí, clar, que això també ha sigut tema de discussió. Sí. És que amb això li hem donat molts tons. M'ho penso. Perquè, clar, quan vas a unidosis i aquestes coses, generes molt residu. Totalment. Molt rebuig. I al final hem decidit que res d'unidosis, que faríem cullerades i que fes que hi fiquessin la mà, perquè l'any passat... L'any passat, fa dos anys. També vam fer uns vasets que els anàvem omplint, però clar, això són 2.000 vasets més, clar, i anar fent, i la gent li cau les coses pel camí, sí, a vegades. Clar, clar. Sí. I és un enredo. Al final hem decidit residu el mínim possible, que posin la mà, i nosaltres ja els hi donarem amb cullera, i si se'ns escapa alguna cosa, mira. Oh, mira, i tal dia farà un any. Estem al carrer i hi ha l'aire i s'ho emportarà, jo què sé. No, i a part de que no fem res mal fet, que estem complint la normativa. La normativa, sí. Si no, em referia a la normativa alimentària. Ja. Fem un... Bé. Novetats d'aquest any, no? Tecnològicament també és encomiable la feina que feu, controlant en diversos punts perquè ningú faci trampa. El sistema de control de pas amb les targetes ens consta que ha sigut model amb altres curses, sí? I sembla que aquest any hi ha una novetat en aquest sentit, si sí, us ho voleu explicar. Bueno, us ho explico jo perquè més o menys... És ell, l'únic que ho sap. I més o menys ho he portat jo. Sí. Sí, aquest any, a més de les targetes, o sigui, una persona quan s'inscriu, tu Núria ho has vist, no? Has rebut un SMS amb un enllaç que és un enllaç personal. És que ara només... no sé si he pagat o no. Ah, això és possible que no hagis pagat, però si no has rebut l'any. Ja et pots afanyar, sí, que estem tocant fondo ja. Sí. He rebut cap SMS. Avui, abans d'arribar aquí, hem inscrit la persona número 2.000. Hòstia. Pues potser no he pagat. És la vegada que tanquem files més aviat, eh? O sigui... No. I d'aquests 2.000 n'hi ha uns 150 que encara no han pagat, perquè els permetem apuntar i després, si volen pagar més tard, poden fer-ho, no? Que això es converteix en una complicació després, eh? Perquè tu no te'n recordes si vas posar el DNI bé, no? I aquestes coses, quan el tornes a posar, no et trobes. Bueno, coses d'aquestes, això és normal, no? Bueno, tornant a lo de les, sí, lo dels controls, doncs aquest any, amb aquest enllaç que reps, és com si fos una app que t'instal·lessis al teu mòbil, però no te l'has d'instal·lar, no? Cliques en aquell enllaç i llavors quan passis per l'aranyó, allà hi haurà un botó ben gros que hi diu aranyó, no? Tu toques el botó de l'aranyó i si estàs suficientment a prop de l'aranyó et dirà perfecte, ja has passat el control, no? I si estàs lluny, doncs et dirà encara et falta uns quants metres per arribar al control, no? I d'aquesta manera tu mateix t'autocontrolaràs, no? Ja sé que potser hi pot haver algú que vulgui fer trampa, no? Però bueno, perquè hi ha molta tecnologia que et suplés el lloc on estàs i fas veure que estàs en un altre, no? Però... potser no és el lloc d'anar a fer trampes. Exacte, no? Si tu vols fer trampa tu mateix, sí, tu mateix, no? Sí. Tu vols fer trampa tu mateix. I si això funciona aquest any, que hem de veure si els llocs on anem hi ha suficient cobertura per tothom, no? Sí. Doncs llavors l'any que ve ja ho implantarem i deixarem de banda lo de la targeta, que també era una bona eina, però sí, d'aquesta forma cadascú s'ho farà. Claro. No, i no hi haurà cua a l'arribar a l'aranyó, no? Sí, no hi haurà cua esperant passar amb la targeta. No? Molt bé. Aprofitant que us tenim aquí, també volíem parlar dels 50 anys del Centre Excursionista de Segarra. No? Fa uns dies es va fer la presentació d'aquest any tan especial, per al que segurament l'entitat Cerverina amb més socis. Ens podríeu explicar el projecte dels 50 cims, que és potser el més... Bueno, l'altre dia vam fer, destacable, no? Vam fer una mica de presentació, no? del 50è aniversari. I bueno, va ser un acte molt senzill, no? La Sara també era. I va venir el president de la Federació d'Esports d'Excursionisme, dels excursionistes, i bueno, amb l'alcalde, i bueno, vam fer una mica de presentació de tot el que faríem aquest any. No? Que no varia molt de lo que fem habitualment. Perquè... no sé, el primer semestre aquest que portem ara tenim unes 100 activitats programades només els caps de setmana, bueno, els caps de setmana i els dilluns i els dimecres també, sí. I això dona més de 100 activitats programades durant el semestre, no? I aquest any doncs, farem aquestes 100 entre cometes i alguna més pel fet de que fem el 50è aniversari, no? I per exemple fem un cicle de conferències que vindrà la Núria Piques com a nom més, no? Després n'hi ha dos més amb dues persones més i uns altres tres que seran amb socis del centre, no? Que explicaran una mica el seu tarannà excursionista. No? I el projecte aquest concret dels 50 cims? El projecte dels 50 cims és un projecte que farem al setembre, que serà en un sol dia intentarem pujar 50 cims.
O sigui, hi haurà 50 parelles, com a mínim, i aquestes parelles portaran d'altra gent a darrere, no? I marcarem 50 cims i segurament que serà al setembre. I bueno, és un projecte important, no? Espero que ho aconseguim. No, és que necessites moltíssima gent per poder fer això. Però bueno, els trobarem. La sort és que tenim molts socis, eh? Actualment en tenim 887. Quasi no. I no cal que tots siguin 3.000. No, esclar, no, ja. Són cims, jo què sé. Qualsevol cim. Que xulo, és un projecte molt xulo. El Tibidabo, no? Ja serà un, molt bé. Gràcies també, Cisco i Sara. Abans de que marxeu, volia tornar a posar en valor, no?, el tema del voluntariat, que gràcies a tots els centenars de voluntaris doncs es pot fer la Sant Run Moon. Com tu vulguis. I la marxa dels castells, i des d'aquí, doncs, no sé, pues, no, donar les gràcies a tota la gent que aquell dia s'aixecarà super d'hora i que ja està bé, que feu sopars de gala, i em consta que també a la marxa també hi ha un sopar de voluntaris. Aquest any tampoc el podrem fer, el mateix problema. No, que els regaleu samarretes, i tu, Toni, també has comentat, no? Gastem molts diners també amb ells, però que penso que ho feu superbé, no? Que val la pena. No, i tant, i tant. És algo que penso que ho hem de dir des d'aquí, i agrair a tothom aquesta supercol·laboració. Doncs molt bé. Gràcies per vindre a Botiflers per parlar-nos d'una de les coses que més ens agrada a la Segarra, que és fer esport. I vosaltres, manefles, a veure si pareu de jugar al paraulògic i d'escoltar tants podcasts, i a veure si toqueu de peus a terra i us apunteu a alguna d'aquestes proves. Recordem dates: 6 de març, 22a edició de la Marxa dels Castells, i aquest diumenge... Inscripció tancada, ja, inscripció tancada, bueno, sí que espavileu. I el dia 13, també, aquest diumenge, la desena Sant Romon, que també ja està a punt. Molt bé, doncs gràcies a tots. Gràcies. Molt bé, gràcies. Molt bé, gràcies. Twitter Creme. Ja sabeu que Twitter Creme, i nosaltres estem aquí per servir-vos. Per això, d'aquesta nostra xarxa social, us portem tot allò que voleu saber, i ara anava a dir allò de quan ho voleu saber, no? Del 324, però tampoc seria veritat, perquè aquesta secció la fem quan en rote. És així, clar, aquesta i moltes d'altres, eh? Així, o totes. O sigui que ho podem dir que és tot allò que voleu saber de Twitter quan nosaltres volem que ho sapigueu. Així millor. Sí, sí. Ara també podem canviar el títol del botifler de la setmana i dir-li el botifler del mes. Sí, exacte. És veritat. Va, comencem. Com que la cosa avui va d'esports, us porto al Miquel Bonet, que diu: és entranyable la quantitat d'esforços que estan dedicant a fer-nos passar pel tubo dels Jocs Olímpics del Pirineu. Ja sabeu que és un tema ara recurrent, eh? Sí. I és així, perquè l'altre dia al Fax, per exemple, hi havia tot de periodistes a favor dels Jocs contra l'Araceli Segarra, que ella està posicionada realment en contra dels Jocs. Com el Kilian Jornet, també. Sí, tots contra ella. Tenia feinades a defensar la seva postura. No sé si vau veure el Fax el dissabte. Un tros, però aquest no. No ho vaig veure, però vaig veure pel Twitter que hi havia hagut merder. Sí. Ella sola contra la resta. Sí, ens estan venent uns Jocs com si fossin una ganga, no? La clau de volta per tenir uns Pirineus super ben connectats i modernitzats, quan en realitat no es faria res més que engreixar encara més la màquina del turisme, que és el que porta donant diners als Pirineus des de fa molt. Sabeu que ara s'estan celebrant els Jocs Olímpics d'hivern a Xina? Sí, els esteu seguint? Sí, jo, no, a mi no el segueixo, però sí que ho fan. És que a mi m'agraden els Jocs Olímpics. Sí. D'hivern, d'estiu, m'agrada, sí. No sé, m'agrada veure les proves, engegar la tele i qualsevol prova, m'agrada. I els d'hivern, soc molt fan de l'esqueleton, per exemple. Sí, tio, no sé, és xulo. No sé, són coses que normalment no veig i m'agrada. No sé el que és això de l'esqueleton. Sí, no arribaré ara a casa i obrir la tele, especialment, ni ho segueixo per internet ni res, però
si ho veig, m'agrada i una estona ho miro. A mi em mola aquell que jugava en el pingo, també, saps? Que tiren la olla aquella i van... Escombrat. Sí, sí, és veritat. Ara no recordo el nom d'això. No sé com es diu. Molta gràcia. Curling. Curling. Veu, Robert, com necessites micro? Curling o curling, sí, sí. És molt bo. És molt bo. Doncs això, els Jocs Olímpics d'hivern a la Xina, el 100% de neu és artificial. Clar, perquè les condicions climàtiques no són les adequades per tenir neu natural. I a veure si sabeu quanta aigua s'estima que s'hi ha gastat. Una burrada. No sé. 5.000 litres. Una barbaritat. No sé. Més de 222 milions de litres. 5.000 litres. No sé què. Perquè us feu una idea. Jo, com que soc de lletres, però he pogut fer aquest càlcul perquè sigui tot més visual. Sí, perquè... Espero haver-ho fet bé. No ens imaginem el que és. Jo crec que ho he fet bé. Però, per això, per establir una comparativa, a una piscina olímpica hi caben més o menys uns 2.500.000 litres d'aigua. Sí? Llavors, ens surt que per tota aquesta neu... M'he quedat molt curt, jo. Per tota aquesta neu que s'ha produït ara als Jocs Olímpics d'hivern, s'han necessitat 89 piscines olímpiques. Olímpiques, no estem parlant de la piscina municipal. Olímpiques. Sí. Ara mateix, aquí, jo crec que deu fer un mes que no plou. Quan deu fer que no plou? Molt. Aquest 2022 diria que no ha plogut cap dia. Sí, no sé si m'equivoco. Vaig veient els pagesos com ploren per les xarxes socials contínuament. I tot està supersec. El pantà de Sau fa pena. Bueno, sí, vaig veure els posts que ha fet el Marc Llorenç del pantà i tal. Sí, està buit. Sí, està buit. La majoria, i potser totes, no ho sé perquè jo tampoc no sóc esquiadora, totes les pistes ara mateix deuen tenir neu artificial. Alguna potser té una mica de neu natural, però poca cosa. I per no parlar també d'un altre problema, i és que uns jocs no solucionarien la falta d'habitatge que hi ha als Pirineus, no? És com habitatge per passar uns dies, per anar de vacances a la Cerdanya, doncs sí, però per una persona que hi vol viure allà, doncs no, és impossible trobar un lloguer assequible. En fi, Jocs Olímpics d'hivern, no gràcies. Epa! El tanto que d'aquí no gaire, això no serà ni una salutació, ni un crit d'atenció, ni res. I el profe enfurismat ens explica, perquè diu: no penseu que és dilluns, penseu que estem a divendres en procés d'assoliment. Jo estic perdut, no sé de què estem parlant. Ara t'explico, Roger. Doncs resulta que això d'EPA, a partir d'ara seran unes sigles en l'àmbit educatiu, perquè l'àmbit educatiu, si té una cosa, és que tot s'ha de siglar. Núria? Sí. És supercool i superguai siglar, i al final és només perquè la gent que entre nova s'hi perdi. Sí, que ningú entengui res, això, si pot ser. No entengui res. Doncs EPA, a partir d'ara, voldrà dir en procés d'assoliment. Sí? És a dir, una persona que fins ara suspenia, i crec que ningú ha tingut un trauma gravíssim per això de dir-li has suspès, no ha assolit, que dèiem ara, doncs ara aquesta persona serà en procés, estarà en procés d'assoliment. Clar, estem en això del políticament incorrecte, no vigilem perquè la persona aquesta això no tingui un trauma. I bé, aquest EPA està recollit ara a l'esborrany del futur decret de currículums que està preparant el nostre estimadíssim Departament d'Educació. I a mi m'agradaria dir-li al departament que, clar, si estem tant en aquest ramalasso de tot allò políticament correcte, a més de l'EPA, no?, en procés d'assoliment, una persona que tingui un notable i estigui allò rossant l'excel·lent, doncs li hauríem de dir que està en procés d'assolir l'excel·lent, no? Això seria EPA-E. Llavors, si un alumne té un suficient, però està tocant el notable, doncs en procés d'assolir el notable, EPAN, no? Ja que estem, com més sigles millor, i no només fomentem que no es desmotivi el que està més avall, sinó que tampoc es desmotivin els altres, no? Al contrari, que es motivin. Però ara com és? Ara, o sigui, només és EPA, diguem, els que han suspès, i els altres és lo de sempre? Suficient, bé, notable, excel·lent? Més o menys, és a dir, l'excel·lent d'abans és l'excel·lent d'abans, sí, és AE, assolit excel·lent. Sí. Baixem, el notable és AN, assolit notable. Aquell B i aquell sufi s'han fusionat amb AS, assolit suficient, i llavors el que seria el suspès, no?, seria el NA, no assolit. No, aquest no, l'adverbi no, fa molta por. Fa molta por. Aquest és el problema.
I em consta, Núria, que tu no estàs, gaire d'acord amb això. El tuit el tinc aquí, el llegim. Home, és Twitter posar, creme, és Twitter creme. Vas posar, el Departament d'Educació també està en procés d'assoliment permanent. Clar, és que això és una collonada, és a dir... Això és canviar el nom i prou. I què passa si diem no assolit, no? Si fas una prova, fas uns continguts i aquell alumne doncs no els assoleix, vull dir, no els assoleix, per què? Doncs perquè o no haurà estudiat prou, perquè no els ha entès bé, perquè no ha presentat les tasques que se li demanaven, doncs aquest alumne no està preparat o no està... No ha aconseguit arribar doncs, a l'objectiu que tu li estaves demanant. No has assolit. Vull dir, aquest alumne, quan jugui a la Play, no? Perquè si el que fem és no ofendre els alumnes, aquest alumne, quan jugui a la Play... Roger, tu jugues o tu sí, coneixes jugava, aquest tema. Sí. Dic el Roger, Alba. Sí, vull dir, quan no avances una pantalla, és que no sé, és un llenguatge que no domino. Quan tu no avances una pantalla, et poden matar. Sí. Vull dir, t'ho diuen amb eufemismes, no t'hem matat, t'hem deixat aquí morir. Vull dir, no. Diuen game over. Game over. S'ha acabat la partida. I això doncs... no és ofensiu, bueno, perquè és un joc, no? No sé. No, i la vida funciona així, vull dir, el mercat laboral, no passa si res. Tu no compleixes... Exacte, és atrasar no l'hòstia, sí. Per dir-ho d'alguna manera. Que... No? Sí, sí, I els alumnes, això, no? Si aquest traient aquest no assolit i en procés d'aprenentatge és mira, doncs no hi surt res, no? Vull dir, penso que s'ho agafen d'una manera que no és la que el Departament d'Ensenyament vol, no? El Departament d'Educació vol, sinó que s'ho agafen com ja no suspenem, no? No ho sé, hi ha coses molt més importants a tocar i a fer i han de caminar més que no pas aquestes nomenclatures. Sí, sí, paper mullat. Total. En fi, seguim. Va, passem a fer una mica de safreig. El tuitaire i instagramer, i és alguna cosa més, és conegudet. El Jerry, que es diu Gerard, ara no em feu dir el nom, però el Jerry, que segur que molta gent el coneixerà, va fer un tuit on deia: viure la manipulació a l'extrem des de la meva pell. No m'hauria imaginat mai. I quan va fer aquest tuit va adjuntar una captura de pantalla del titular d'un article. Sí? I el titular diu... El independentismo busca crear, un titular molt llarg, El independentismo busca crear su propia raza aria a través de Tindercat, la nueva forma de tener citas solo entre nacionalistas. Això, aquest titular, un titular de 5 línies. En fi, és una notícia de Don Diario, que és un diari que... Un diablo, sembla això. Sí. Un diari que coneix una casa seva, tal qual, perquè jo no l'havia vist mai. Clar, aquí ja tornem a tenir l'extrema dreta comparant Catalunya una vegada més amb termes relacionats amb el nazisme. Però... I dins el Tinder. Sí, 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 sí. I aquí no passa res, no? Quan a nosaltres ens comparen amb coses nazis, aquí no passa res, eh? Ningú acusa ningú de res, perquè nosaltres ens ho anem menjant tot. Mai passa res. Per qui vagi una mica perdut, explico. Tindercat és un espai per lligar en català. Es va crear fa més o menys un any, a l'abril del 2021, i concretament és un espai virtual, és en directe, i es troba dins de Twitter. No sé si heu entrat mai a Twitter i heu trobat a dalt que hi ha com unes esferes blaves, és que no sé com descriure-ho gairebé, a dalt de tot, abans que et surtin els tuits, és a dir, al TL, doncs a dalt de tot. I llavors, allò es diu Twitter Spaces, no. Llavors tu et connectes amb aquell espai i hi ha tot de gent que parla. Llavors com funciona? Hi ha com administradors, per exemple el Jerry i alguna persona més, i tu si vols parlar els hi demanes i les persones que parlen diuen doncs m'he fixat en aquesta persona de Twitter. No sé si crec que està per aquí, a veure si podria parlar. I llavors és com que connecten aquelles dues persones, no? I tu pots estar allà també d'oient. És a dir, tu pots entrar com d'oient i estar allà escoltant. Com d'oient, escoltant com un lliguet dos. Sí, sí. Això sí, sí. És molt estrany, és com un first date. És com allò dels sex shops que pagaves. Quina comparació. Per mirar, saps? És que dius, a veure, això què és? I a més també, o sigui, amb el hashtag de Tindercat pots comentar la jugada. Hòstia, això ja és gran hermana, sí, total. Sí. I han arribat a ser, o sigui, de fet, cada vegada que fan un d'aquests directes de Twitter Spaces són trending topic a Espanya. O sigui que, hòstia, poca broma. Sí, sí. I, des, a més, i poca des de... feina, també. I poca feina, sí. Estan creant continguts en català, Regis. Sí,
Sí, sí, segur que tots els que participen miren amb això que també només saben tindre sexe en català, eh? Allò, a lo Pompeu Fabra. Doncs mireu, o sigui, què deia el Don Diario? El Don Diario deia, a part d'aquest megatitular, deia una plataforma que fomente, cito literalment, la raça ària catalana. Perquè, clar, segons ells, no, es busquen la unió única, no, entre independentistes allà, en fi. Déu-n'hi-do. Que quin inventòmetre, quin inventòmetre. Fronteres jo cada cop estic més sorprès. Bueno, ara hi ha una pel·li de Netflix, un documental que us recomano molt que el mireu, que és l'estafador de Tinder. Mireu-lo, perquè val molt la pena. De Tinder Swindler, em sembla que es diu algo així, o Swindler, no sé com es pronuncia. Estafador, en quin sentit? Un home que tenia... Vens un producte que no... No, un tio que penjava el seu perfil a Tinder i llavors, bueno, lligàvem amb moltes noies de diferents llocs, llavors ell es feia passar per un ricatxo màxim. Llavors, bueno, fotos amb avions privats, amb iots, saps? Vull dir, amb una vida amb un munt de llocs diferents, saps? Diferents països i això. Llavors les noies, quan quedaven amb ell, a la primera cita els hi feia una cita acollonant, del rotllo, mira, que vegis que tinc la cartera plena fins dalt. I llavors, després, les noies s'enamoraven d'ell i ell els hi demanava que es traguessin vises a nom d'ell, que li enviessin diners... Ell, diguem, entaulava una relació amb elles i llavors els hi anava traient calés, llavors es pagava la seva vida, el seu lifestyle, diguem, de ricatxo a costa de noies que les enlluernàvem tot el seu estatus. Sí. Que fort. Sí, us la recomano, és un documental. Ja, bueno, ara, de fet, al Tinder li ha banejat els perfils ja. El dia que va sortir el documental a Netflix el van banejar, però un tio que ha estafat 10 milions, eh? Sí. Vull dir, molts diners. Bé, fins aquí, no us porto res més, fins aquí el Twitter Creme, sí. Tot allò que he considerat que volíeu saber, quan jo he considerat que ho havíeu de saber. Fins aquí. Ens ha agradat saber-ho. Au! Au! No sabeu què és, no, això? No. A mi em sona molt, No. Aquesta és la cançó del Lobo de Wall Street. Ostres! La cançó. Ostres, sí. Que li fa el Matthew McConaughey al Leonardo DiCaprio quan queden així, li diu que, tio, per triomfar a Wall Street has de cantar el meu mantra. I llavors comencen a cantar aquesta cançó. Sí. La cosa és que avui volia endegar una secció de casos empresarials i llavors vaig pensar que seria adient utilitzar aquesta cançó. Els aniré traient de tant en tant perquè, bueno, m'agrada que els pugueu conèixer millor si ja us sonaven o bé per donar-los a conèixer si no n'havíeu sentit a parlar. El que us porto avui és el d'una empresa que es diu Warby Parker, que està als Estats Units. Vosaltres porteu ulleres, Núria, Alba? Jo de sol, per conduir, ja està. Jo sí, mira, de fet les tinc aquí. Sí que en porto, de sol. I us compraríeu ulleres per internet? No. Crec que no, segur que no. Home, de sol potser és més fàcil, no, si no estan graduades. Sí, potser sí. Més d'emprovar-me-les. Pues mira, Warby Parker, us ho explico, és una empresa nord-americana que es dedica a la venda d'ulleres graduades, també de sol, normals i de sol. Està fundada des del 2010 per 4 alumnes de la Universitat de Pensilvània, és una empresa molt jove, trencadora, que va començar venent únicament online, o sigui, van néixer com una empresa 100% online. Però ja arribarem a com ho aconsegueixen. Primer el que us vull explicar és com es va gestar l'empresa i la idea de negoci. El 2008 un dels fundadors se'n va anar de viatge de motxiller pel món i resulta que va perdre les seves ulleres en un avió.
I llavors es va passar un semestre sense ulleres perquè no es podia permetre comprar-ne unes, perquè llavors les ulleres de disseny costaven $700 i en canvi un smartphone es podia comprar per $200, no? I el tio deia, com pot ser això, no? Si l'enginyeria per fer un mòbil és molt més complicada que la de fer unes ulleres, no? Així que amb els seus amics del màster van començar a estirar una mica del fil, no? I van descobrir que hi havia un únic fabricant que dominava tot el sector i que volia mantindre els preus molt, molt, molt cars. Si se'ls saltaven, podrien vendre les ulleres a un preu molt més assequible. Així que van decidir presentar Warby Parker al programa d'iniciació a empreses de la Wharton School de la Universitat de Pennsylvania. Aquesta universitat és top, eh? Vull dir, no, vosaltres direu, sí, Harvard, no sé què. No, no, aquesta de negocis és l'hòstia. Vull dir, hi han... ha format gent com de homes de negocis com Donald Trump, que bueno, tindrem les nostres diferències amb el Donald Trump i la seva època com a polític, però com a home de negocis ha fet grans coses. O Elon Musk, que és el CEO de Tesla. L'Alzina? I no ho sé, l'Alzina. I els CEOs d'altres empreses, com PepsiCo, General Electric, Pfizer, Boeing, vull dir, totes conegudes. Doncs bueno, van presentar la idea que tenien per fer ulleres barates i, curiosament, el professor els va suspendre i dius, hosti, com pot ser, no? Doncs perquè volien vendre les ulleres massa barates. Es veu que el tio li va dir que, bueno, el profe de l'escola de negocis els va dir, hi ha gent que vol estalviar-se diners, però clar, si les veneu tan barates es pensaran que no són unes ulleres de qualitat i la gent el que vol és percebre que està comprant alguna cosa que és valuosa, que val la pena, no? Que llavors, bueno, pues quedarien sense vendes perquè per ser massa baratos, que s'haurien de quedar una mica a mig camí d'entre les de disseny i les més barates, no? Llavors, bueno, van fer un estudi fons, van anar fent enquestes al centre de Filadèlfia, això es fa molt, amb fotografies de les ulleres, llavors barrejar les seves ulleres amb d'altres ulleres d'altres marques i els hi preguntaven a la gent de carrer, quant pagaries per aquestes ulleres? Llavors, ells ja et diuen, cada persona et diu un preu i llavors tu a partir d'aquí extraus conclusions, dius, no, pues puc demanar més o puc demanar menys perquè el producte ho aguanta, no? Al final van decidir llançar amb un preu molt competitiu, que són $95, amb enviament i devolució gratuïta. I com us deia, doncs és un negoci 100% online només, en un moment, que quan va sortir el 2010, on es venien menys de l'1% de les ulleres de tot els Estats Units es venien online. Menys d'un 1%, o sigui, és molt poc. I bueno, el dubte és evident, no? Com saps que et queden bé? Perquè fa una mica de cosa comprar ulleres per internet, sí. Per aquest motiu, no? Sí. Que dius, no sé, hi ha alguna cosa que vosaltres hagueu comprat per internet que després mai hauríeu dit, diguem, que ho compraríeu? Us ha passat algun cop? Jo per Wallapop vaig trobar les millors obres de la literatura catalana, tots els volums, és una cosa que feia molt que buscava perquè és molt difícil trobar-los tots i els vaig trobar a bon preu. I ja està. I un dia la senyora em va enviar el paquet a Correus i ja està. És una cosa... no és una gran edició, però em feia il·lusió tenir-la. O sigui que Wallapop. Jo... compro poc per internet. Sí. Jo no he comprat més res per Wallapop. Res. Soc zero usuària. No he comprat més res. He comprat coses per internet que després penses, per què ho he comprat per internet? Doncs bueno, perquè potser no calia haver-ho comprat. Ara penso en material escolar, penso en algun aparell tecnològic, sí que xorrades, xorrades que les podia haver comprat en una botiga, però bueno, per falta de temps, per comoditat, sí, doncs sí que les he comprat. Però així coses molt curioses, tant com l'Alba, no. Ara no em ve res al cap. Doncs, bueno, el que van fer els de Warby Parker per aconseguir que la gent comprés les ulleres per internet és posar-hi super, super fàcil pel consumidor final. Llavors van desenvolupar un software de reconeixement facial on tu pujaves una foto teva, llavors podies seleccionar els models d'ulleres i ell automàticament pues, ja te les ajustava amb com et quedarien, no? Llavors tu seleccionaves 5 ulleres, 5 models, m'agraden aquests 5, llavors aquests 5 te'ls enviaven a casa gratis, tu no has de pagar res, encara no has no has ficat ni la teva targeta, t'envien 5 models a casa, tu te'ls emproves a casa, dius, sí, m'agrada, no m'agrada, tal,
Llavors els retornes i bueno, t'ho venen a buscar, diguem, se'ls emporten, són sense graduació aquests, vull dir, són ulleres normals, diguem, com vas a l'òptica. I llavors, quan ja has decidit quines ulleres vols, llavors sí, les compres per internet a la seva pàgina, tal, però ja te les has pogut emprovar, etc etc. I a $95 la ullera, que és un preu molt, molt competitiu. Això és el seu Home Try-On Program. I ara encara el tenen vigent. Ara flipareu, eh? Però el 2020 van facturar 393 milions de dòlars. Wow. I l'empresa encara té pèrdues. Des de l'inici. Pèrdues. En el confinament. Sí, sí, no paren d'aconseguir nous inversors que creuen en el projecte i així van sofregant el deute, diguem, però no tenen final. Però com es menja que tinguin pèrdues, no ho entenc. Passa molt, amb negocis. Llavors acabes, mentrestant tu vas creant una... Amazon va tenir pèrdues molts anys, fins fa poc. Vull dir, passa molt. Als Estats Units és un continu. I aquí també hi ha empreses que tenen pèrdues i segueixen. Trobes inversors fins que algú ve, pam, i et compra l'empresa. I també és una mica de mentalitat, no? O sigui, molt ràpidament, crec que els Estats Units tenen aquesta mentalitat d'aposto superfort, no? Que encara que sàpiga que hi perdo, sé que arribarà un dia que hi guanyaré, no? Però tenen aquesta mentalitat de més igual al fracàs, jo aposto per allò. Sí. Aquí potser som més... Ens ho pensem 2-3 vegades, sí, van, en general, eh? Van molt forts. Bueno, ara ja no és un negoci 100% online. Ara ja han obert botigues, perquè ells creuen, pues, que, clar, hi ha una barrera... final també que hi ha consumidors que no et compraran per internet perquè no els hi agrada, o que sigui com tu, Alba, que no vols comprar per internet si tu pots estalviar, no? Doncs han començat a obrir botigues i ara ja en tenen 170 entre Estats Units i Canadà, que són unes quantes. Déu-n'hi-do el que han aconseguit en 12 anys aquests nois. Està bé saber-ho. Ara el negoci de la venda online d'ulleres als Estats Units ja ronda el 7% i ells segurament, doncs, ja han tingut un paper capdalt. Hi ha última dada. El passat mes de setembre van començar a cotitzar a la borsa de Nova York i el seu valor és de 6.000 milions de dòlars. Wow. Se la vendran? Poseu-vos les ulleres i no perdeu detall. Doncs això ja ho tenim, però abans de tancar la paradeta ens dirigim a un sector de la societat. Tu, persona que al matí poses alarmes cada 5 minuts durant una hora, assumeix que no és una bona estratègia per començar el dia. No ho és per tu ni per qui viu amb tu. Gràcies, Robert, per fer que tot això soni, es vegi bé, i gràcies a tots els que ens sentiu i ens veieu. Fins la propera! Au, cascat volador!